A mitjans de juliol es va donar a conèixer el guanyador del concurs internacional del gran projecte que preveu la reobertura del canal intern dels Navigli de Milà, tancat ara fa 93 anys. De fet, va ser l'any 1930 quan el tram de canals que havia caracteritzat l'antic nucli de la Milà històrica i medieval va ser definitivament cobert, desapareixent de la fisonomia de la capital llombarda. El projecte guanyador va ser Reconnect, reobertura dels Navigli per a Milà. La nova estructura d'anell aporta un nou potencial per al biosistema de la ciutat i noves maneres de viure experiències en aquesta capital, proporcionant espais socials addicionals i més tranquils per al teixit urbà.